Emma Vilarasau. L'Emma Vilarasau va néixer a Sant Cugat del Vallès el 1959. Va estudiar a l'Institut del Teatre, on va conèixer en Lluís Pasqual, que la va introduir en el teatre professional. Considerada una de les millors actrius catalanes, el 2015 li va ser concedida la Creu de Sant Jordi a la seva trajectòria i compromís social, cultural i identitari. El 1983 va començar la seva exitosa carrera teatral al Teatre Lliure de Barcelona. Durant 10 anys va treballar a les ordres de destacats directors del país, fent obres tan importants com Terra Baixa, Un tramvia anomenat Desig, La infanticida, Qui té por, de Virginia Woolf. Actualment està representant Victòria al Teatre Nacional de Catalunya. Paral·lelament al teatre, han destacat les seves interpretacions televisives a sèries de TV3, com ara Secrets de Família, Nissaga de Poder, Vent del Pla, Majoria Absoluta, amb qui va compartir protagonisme amb el seu marit i també actor Jordi Bosch. També ha fet diferents interpretacions al cinema, com ara Desclassificats, Els nens salvatges, Utopia, L'os sin nombre, etc. Entre els guardons rebuts destaquen el Butaca 2013 i el Max 2014 a la millor actriu de teatre, el Zapping 2006 a la millor actriu de televisió, el Sant Jordi de Cinema 2005, el Margarida Xirgo 1993 i els tres premis de la Crítica Teatral de Barcelona els anys 1992, 1993 i 1999.